Bones, ens acabem de llevar dins d'aquest iglú, ara són les 8:45. És un iglú que hem fet en Pau i jo. Per dormir generalment utilitzem sempre un plàstic aïllant per evitar que ens passi l'aigua, i també utilitzem unes colxonetes inflables com aquestes aquí, perquè el terra aneu compactades pel salut. I bé, aquest iglú és un iglú que hem fet amb plaques, hem trigat 3 horetes. Per això la neu estava perfecta, tubeta però compactada. I bé, he fet veure uns primers plànols de com vam tancar l'iglú, un cargol. I com veureu aquí baix posem sempre unes pales, unes serres, quelcom per evitar que si durant la nit ens movem gaire ens anem pel forat de la porta. No seria gens agradable. Una pena, una cosa a dir. On som? On som? Som al Porter Pimorer, al costat francès. Això és tot.